Aquesta trobada d'avui per nosaltres és important. És important per dos motius. Primer, per fer difusió de l'acord doncs, que hem arribat després de molt temps amb el govern de l'Estat i la COE i posar-lo en valor dels continguts, perquè nosaltres creiem que l'important del debat que s'està produint en aquests dies no se'n parla, que és el contingut de l'acord i aquest contingut com canvia les condicions de treball doncs, de la gent de Catalunya. I per això doncs, aquesta reunió conjunta té l'objectiu principal, és aquest. Evidentment, esperant doncs, que es produeixi la convalidació la setmana que ve, i nosaltres el que creiem és que aquesta convalidació s'ha de produir doncs, amb la mateixa majoria d'esquerres que va fer la moció de censura al Rajoy i que, per tant, dels responsables importants de les reformes laborals i de la precarietat laboral que en aquests moments encara patim, doncs ja no governi i, per tant, que a partir d'aquell moment hi haguessin unes polítiques d'esquerres que marquessin la línia política. Aquesta mateixa majoria d'esquerres que va fer l'acord d'investidura, on molts dels aspectes que hi ha en l'acord estaven reflectits en aquest acord, la mateixa majoria d'esquerres que va fer que els darrers pressupostos de l'Estat fossin aprovats. I per tant creiem que aquest és el camí de la recuperació econòmica, el camí sobretot de la recuperació de drets i el camí continua. Per nosaltres aquest acord no és ni l'inici ni el final de res, és un acord que continua amb la suma de l'increment del salari mínim, amb les polítiques d'ERTOs, amb l'acord de pensions i que després ha de continuar amb les matèries que no s'han tocat en aquest acord. Nosaltres hem acordat el que hem acordat i el que no s'ha acordat doncs, està pendent de negociació, de mobilització i de poder arribar a acords. Per tant, aquí no s'acaba res i és una recuperació molt important. I finalment, per aquells que diuen que aquest acord no és el que Catalunya necessita o que no és prou per Catalunya, recordar que segurament dels llocs on té més impacte la prioritat aplicativa del conveni d'empresa és en la diferència salarial a la província de Barcelona. Una persona que treballa en una empresa multiserveis a la província de Barcelona, no diré el nom, però us el podia dir després, l'empresa en concret, pot tindre un salari aproximat d'un 3.900 euros amb la prioritat aplicativa del conveni sector a partir d'ara. Si treballa en el sector del transport de mercaderies, el seu salari passaria a 22.000 euros i si treballés en el sector del metall, a 23.000 euros. Per tant, és un acord important pels treballadors i les treballadores de Catalunya. Moltes gràcies.